El Col·legi Montitxion, el nostre centre, es troba situat al municipi de Pollença, a l'extrem més al nord de l'illa de Mallorca i de la Serra de Tramuntana. En els darrers anys ens hem iniciat en metodologies més innovadores d'aprenentatge que ajudin i facilitin el procés evolutiu i maduratiu del nostre alumnat. Ubicam l'alumnat en el centre de tots els processos d'ensenyament i aprenentatge i el fem protagonista. Volem educar des de la diversitat emocional i intel·lectual. Entenem l'aprenentatge des d'un principi clau, la cooperació, on apostam per una educació individualitzada, adaptada a cada alumne que els motivi i els il·lusioni. Desenvolupam un projecte educatiu de 360 graus, on destaquen les següents metodologies que es treballen dia a dia. Aprenentatge basat en projectes. Arrelament i interacció amb el poble. Educació emocional, integrada en els entorns d'ensenyament i aprenentatge. Programes específics per la millora i l'aprenentatge de la llengua estrangera. Montitxion, Camp School i Batxillerat Americà. Ambients i espais educatius, biblioteca de centre, aula de creació, ambient matemàtic, científic. Creació d'aules modular. Ràdio escolar. Entenem l'escola com un espai d'aprenentatge per viure i comprometre's amb la societat del segle XXI. Formam el nostre alumnat perquè sigui autònom i que mentre aprenen trobin al col·legi un lloc des d'on obrir-se al món. Per això, confiem en la utilització de les TIC, tan presents en el nostre dia a dia. Els hi ensenyam a fer un bon ús d'elles, com una eina més del seu aprenentatge i al mateix temps treballam la seva competència digital. Per això, l'utilitzam per gamificar l'aprenentatge i com a suport en el treball de projectes cooperatius, treballant la competència lingüística per explicar-ho millor i que el missatge arribi més i millor al nostre alumnat. Però volem donar una passa més i per això volem aprofundir en l'aprenentatge competencial dels nostres alumnes, treballant diferents materials, propostes i sistemes. Volem que l'alumnat desenvolupi el pensament lògic, la imaginació i la lingüística. Volem potenciar el pensament computacional del nostre alumnat amb activitats i projectes de programació i robòtica. Amb aquest objectiu, volem obrir-li la porta a un futur apassionant, on ells i elles seran els dissenyadors i dissenyadores dels seus objectes. Con el proyecto Retrotec de la Fundación Endesa tendremos en nuestro proyecto educativo de centro una oportunidad más para ofrecer al alumnado, ya que con Retrotec podrán aprender de una forma diferente y mucho más divertida y atractiva. I què suposa per tu la tecnologia? Learn in different ways and in happy ways. Abrirnos una ventana más en el mundo y en el futuro mejorar nuestra percepción visual y espacial. Eliminar desigualtat i oferir a tothom les mateixes oportunidades. La tecnología es importante tanto en el presente como en el futuro. Es por eso que desde jóvenes queremos aprender y adquirir los conocimientos sobre la robótica. Wir arbeiten mit Schülern mit besonderen Bedürfnissen, unterschiedliche Denkweisen und unzählige Fähigkeiten. Aus diesem Grund möchten wir das Fach Robotika in unserem Unterricht mit einführen. Aus diesem Grund möchten wir an dem Proyecto Retrotec de Fundación Endesa teilnehmen. This project is going to help our students to overcome their barriers and to make their interests and curiosities to become real. This is a very important opportunity for us and for our school project, giving all the community, all the school community, a very wide range of opportunities and motivations. Igualtat d'oportunitats. Igualtat de possibilitats.